bueno, nosaltres som Formbytes, ara us explicaré una mica de què es tracta, però m'agrada començar per la frase tecnologies obertes. Vale? Bueno, no es veu gaire bé, però suposo que tots coneixeu Wikipedia, Linux, etc. Per què? Què tenen en comú? El que han fet és un canvi disruptiu. Vale? Amb Wikipedia tenim la informació a internet gràcies a la intel·ligència col·lectiva. Però què passa? Si ens fixem, per exemple, en el món científic, tots ens interessa que ens curem o resolem la curació de malalties el més aviat possible. I per això els científics el que fan és publicar la seva informació. Però què passa en el món de la indústria, en la tecnologia? Tenim un mòbil, no sabem com està fet per dins. Tenim una televisió, se'ns espatlla i la llancem. Per tant, la gran indústria no aposta pel canvi i s'ha d'anar des de darrere el que es coneix com el moviment maker. Vale? Llavors, el moviment maker està basat en l'open hardware. Vale? I nosaltres, exemples d'open hardware, tenim el Fairphone. Vale? El Fairphone és un telèfon mòbil que està tots els components en obert. Vale? Sabem tots els components que té, pots canviar un si se t'espatlla i s'acaba convertint en un aparell que et durarà molt de temps. Després altres projectes que també són en obert, aquesta incubadora. Vale? Aquesta incubadora està feta en fabricació digital i quin canvi aporta? Doncs que les incubadores valien 10.000 euros i això es pot fabricar localment per un cost de 100 euros. I quina contraprestació té? Que ha salvat moltes vides a Àfrica. Vale? I està en obert. Un altre canvi, que és en el món de la impressió 3D, fa anys les impressores eren molt cares. Vale? Valien 100.000 euros una impressora i el doctor Adrian Boyer, amb el projecte RepRap, què va fer? Va imprimir amb una impressora d'aquestes industrials el primer joc de peces d'una impressora domèstica. Vale? Totes les peces d'aquesta impressora estan fetes amb una industrial i a partir d'aquesta, que posa pare, ja pots fer la mare amb una impressora low cost. Vale? Canvi de tendències. Doncs tenint una impressora a casa pots fabricar-te les teves pròpies coses. No? Això és una mica provocatiu. Vale? La Barbie sempre va amb tendències i tu li pots fer el vestit que tu vulguis quan tu vulguis. Però el canvi més important, per exemple, ara està molt de moda el tema de robots seguidors per a les escoles i gràcies al codi obert tu dissenyes qualsevol cosa, la penges a internet, qualsevol persona se la pot descarregar a qualsevol part del món i la pot modificar. Un canvi que tu trigaries un any es pot produir en unes hores. Vale? Tu et pots llevar el dia següent i el teu aparell industrial s'ha modificat. Llavors els objectes quasi es transformen com evolucionen. Vale? Per exemple, un altre cas, que és aquest que tenim aquí, és un cas bastant xulo, que amb una impressora que tots podeu tenir a casa et pots fabricar coses com aquesta. Vale? Això és una pròtesis que abans valien el mateix, 10 o 15.000 euros, i ara per 10 euros en pots fer una. D'acord? Bueno, té aquest funcionament. Vale? És un sistema molt senzill, però et dona molt a pensar que gràcies a obrir el coneixement, vale? Això t'ho pots descarregar a internet i t'ho fas en 3 hores. Vale? I està fent un canvi de paradigma. Llavors, el que hem fet nosaltres és, sabem de la importància de la fabricació digital que tindran el món maker. Vale? Tenint una impressora a casa o al teu estudi o al teu veí, pots arribar a fer projectes que es poden convertir en la teva futura empresa. El que hem fet nosaltres és, hem intentat fer la impressora més senzilla que puguis trobar. Però la característica principal és que és una impressora replicable. Vale? Quan tu en tens una, et pots imprimir les peces de la següent i li pots regalar al teu cosí. O aquest model. Llavors nosaltres apostem molt per tecnologies que tindran un cicle de vida infinit. Nosaltres portem 2 anys fent tallers. Un cop tu et muntes la teva impressora, tens tots els planos a internet, els components són estàndards, si tens algun problema te la pots reimprimir, pots canviar una peça i per tant es converteix en un producte tecnològic que et durarà tota la vida. És el que us parlava al principi, de l'acostum que tenim ara de se'ns espatlla alguna cosa i ho llancem. En aquest cas apostem nosaltres perquè tinguis un producte amb un cicle de vida bastant allargat. Anem bé? Sí? 40 segons, vale. Llavors, nosaltres tenim una experiència que venim del món maker, portem 2 anys desenvolupant un producte que finalment, al cap de 2 anys, posant diners de la teva butxaca o traient temps d'on puguis, no? Tens de tenir la teva feina i dediques un temps a fer una altra cosa. Doncs volem llançar una plataforma que faciliti, perquè pensem que la tecnologia canviarà la vida de tothom. Projectes que canviaran la vida de molta gent estan fent-se garatxos de certes persones,
però aquestes persones tenen el problema del finançament. Per poder treure un producte a la llum o per poder fer una campanya de crowdfunding necessites haver gastat certs diners. Llavors el que proposem també és que aquesta mateixa gent que et segueix, que és fan teva, que tens una comunitat com és el Montmaker, faci aportacions perquè tu puguis tenir el teu propi sou, puguis contractar un expert i puguis llançar el teu projecte amb un temps molt més acotat. I bueno, aquesta és una mica...